Què tal? Benvinguts a un nou vídeo del meu canal de YouTube. I és que avui hem anat fins a Vic per veure el mercat medieval que omple els carrers del centre de la ciutat durant aquests dies. Us deixem amb el reportatge. Hem anat fins a Vic, municipi i capital de la comarca d'Osona, al sud de la regió d'Alt Ter i al nord-est de Catalunya, i avui us descobrim la seva fira medieval. Els dies 6, 7, 8, 9 i 10 de desembre, la ciutat de Vic es transforma en un poblat medieval amb artesans, tavernes, firaires i espectacles al carrer. Pues mira, ponemos productos de Galicia, son todos productos artesanos, pan, empanadas, pasteles, hay gran surtido de panes, todos artesanos, masa madre, horno de leña, fermentación lenta, como hacían nuestras abuelas antiguamente. Durant aquests dies, Vic es converteix en el marc idoni per recrear l'època medieval amb expositors repartits per tots els carrers propers al centre històric de la ciutat, amb una oferta àmplia i variada, articles de decoració, joieria, cremes, herbes medicinals, complements de roba, embotits, formatges i xocolates, entre altres productes. A part de nombrosos llocs per menjar, l'oferta comercial i cultural del mercat medieval es complementa amb múltiples activitats lúdiques de tot tipus i per totes les edats, activitats infantils, música, balls, recreació d'oficis i els espectacles de carrer, omplen durant aquests dies els carrers propers al centre històric de la ciutat i contribueixen de manera definitiva a transportar-nos al passat. A banda del seu valor artístic, creen l'atmosfera adequada per imaginar com celebraven les festes els ciutadans d'aquells temps. I fins aquí el nostre reportatge. Esperem que us hagi agradat molt i ens veiem al següent vídeo. Marcel Fradera, Frade TV, Vic, Osona.